Otium neix amb la voluntat de ser una eina per al petit i mitjà establiment i apropar-lo a les noves tecnologies. Es presenta com una aplicació pel telèfon mòbil totalment gratuïta per als usuaris. Un cop els usuaris s'han descarregat l'aplicació en el telèfon mòbil, tenen 3 opcions. La primera opció que proposa Otium és En 6 manzanas. En 6 manzanas, bàsicament, et diu què tens al teu voltant i quines ofertes o promocions estan actives en aquell moment. La següent funció que té Otium és sobre la marxa, és a dir, amb uns paràmetres com pot ser l'hora, el mòbil en format de preguntes et proposa coses a fer. La tercera opció que hi ha és Crea tu plan, és a dir, els usuaris es poden fer el seu propi pla a mida, guardar-se'l i portar-lo a terme quan ells vulguin. A més, també serveix per la gent que viu fora de la ciutat i el propi turista que arriba. Els establiments, a través d'una eina molt senzilla, poden gestionar el seu propi aparador virtual i, a més, poden publicar d'una forma molt senzilla totes les ofertes i promocions il·limitades que s'actualitzaran automàticament en els telèfons mòbils. El 100% de l'import de la venda és per a l'establiment. Tot això s'aconsegueix gràcies a una quota anual reduïda. Gràcies a Otium tindràs tot l'oci a l'abast del teu dit.